va donar la possibilitat de poder competir en un esport en igualtat de condicions que els meus companys. El problema que jo tenia quan estava a l'institut era que quan fèiem a les classes d'esport fèiem alguna competició de futbol, d'hoquei, de handbol o de vòlei, doncs al final el que veiem és que a mi m'agradava molt l'esport, però no podia fer-ho en igualtat de condicions que els meus companys derivat de la meva discapacitat visual. El fet de ser un esport específic per gent amb discapacitat visual, gent invident, te'n dones compte o vius una realitat que potser si no hagués estat dins del món del golbal, doncs potser no me n'hagués donat compte. Treballar amb gent amb discapacitat visual potser és el fet més destacable de treballar amb aquest grup d'esportistes. Te'n dones compte d'una realitat que ja és una cosa com molt normalitzada i que ha de ser normalitzada. He desenvolupat aquesta capacitat dins del camp, però igualment quan surto fora al carrer la percepció de l'espai i la percepció auditiva m'ajuda perfectament a l'hora de moure'm pel carrer i a l'hora de crear una vida autònoma i realment és una cosa que ajuda totalment. Aquest és l'edifici de la ONCE de Barcelona. Aquí no només s'hi fa el número dels sorteigs, sinó que les persones cegues i amb discapacitat visual poden practicar-hi diferents esports. El golbol és l'únic esport creat específicament per a aquestes persones reconegut a nivell internacional. De fet, va ser creat com a mitjà de rehabilitació pels veterans de la Segona Guerra Mundial que havien quedat cecs. El que no imaginaven aleshores és que al cap de 30 anys esdevindria esport paralímpic. Per saber-ne una mica més, entrarem a visitar l'equip de golbol de Barcelona. En un pavelló com aquest, en una pista a la mateixa mida que una de vòlei, es juga a golbol. En un partit de golbol s'enfronten dos equips de 3 jugadors que han de fer entrar la pilota a la porteria contrària. Sembla fàcil, no? Però no és així. El golbol es juga amb aquest antifaç completament opac que fins i tot les persones sense cap grau de visió s'han de col·locar. Amb una màscara com aquesta sembla difícil orientar-se pel camp, protegir la porteria o fins i tot no topar amb un company. Per això cal que les línies del camp siguin en relleu i una pilota especial. Es tracta d'una pilota de goma amb cascavells al seu interior que els jugadors han de sentir en tot moment, així que el silenci ha de ser total i la concentració màxima. Ni tan sols l'entrenador pot parlar als seus jugadors. L'esforç en el golbol, doncs, no és tan físic com mental, per això un partit dura només 2 parts de 12 minuts. El golbol porta al màxim exponent les habilitats que una persona amb discapacitat visual pot desenvolupar jugant amb equip. Treballa el sentit de l'oïda, l'orientació espacial i el tacte. Carles, ara et demanaria si em pots fer un croquis de lo que és la pista de golbol. Sí, home, cap problema. Mireu, pista de golbol és la mateixa que un camp de voleibol. Per tant, tenim 9 metres d'ample per 18 metres de llarg. Tenim unes línies defensives que estan a 3 metres, amb unes línies... De fet, totes les línies són tàctils, però la línia aquesta de 3 metres és l'àrea defensiva. Els jugadors s'han de col·locar dins d'aquesta àrea per poder aturar la pilota. Després tenim una altra línia que està marcada a 6 metres, que és l'àrea de llançament. És a dir, que els jugadors poden córrer fins a aquesta línia per tal de poder fer el llançament. Aquí tindríem el mig camp, l'altra àrea de 6 metres de l'altre camp i l'altra àrea defensiva marcada a 3 metres. Aquestes línies que marco de més a més serveixen perquè els jugadors es puguin orientar dins del camp.
Vaig començar a practicar-lo amb 8-9 anys, més o menys, aproximadament. I com vas iniciar-te? Doncs va ser el moment en què vaig perdre la visió totalment i quan vaig anar a l'escola de la 11 per aprendre el braille i les diferents adaptacions a les quals havia de recórrer, em van proposar conèixer aquest esport i em va enganxar des del principi i la veritat és que m'ha enganxat i encara estic aquí practicant-lo. És un esport que treballa la col·laboració, la cooperació entre les persones que hi juguen, que treballa moltíssim la concentració i sobretot és un esport d'equip. Al final això és fonamental per la vida. És a dir, jo sempre he pensat que algo construït entre un equip és molt més potent que algo que es construeix entre una persona sumat als esforços dels altres de forma individual. Perquè, per exemple, tu si parles amb els teus amics i dius que ets entrenador de golbol, ells es sorprenen de... Primer que tot pregunten què és el golbol, perquè com que és un esport específic, està creat i pensat només per gent invident o amb discapacitat visual, els mitjans de comunicació a poc el van introduint, però no hi ha cabuda. Aleshores, primer expliques què és el golbol, sí que molta gent entén què és l'esport adaptat. Cada 4 anys amb els Jocs Paralímpics es fa una gran difusió de l'esport paralímpic o l'esport adaptat. I aleshores sí que molta gent, un cop coneix què és el golbol, ho troba interessant. Ho troba interessant pel fet de dir que això de treballar amb gent invident, treballar amb gent invident és com treballar amb gent vident, no hi ha molta diferència. Aquest esport el que fa és desenvolupar-te una capacitat d'orientació en l'espai i de percepció auditiva que normalment, tenint el sentit de la visió, no hi recorres a ella. I a veure, si jo ara et dic que vull arriscar-me, vull atrevir-me a practicar golbol, què penses? Doncs ho celebro i t'animo a fer-ho. Sí? Sí, posa't l'antifàs. No veig res. En això consisteix. Llavors, per orientar-nos, el que fem és tocar la línia, això seria la línia central, que és... Aquí estàs tu col·locat. Sí, exacte. Aquí és el centre, aquest xivato et marca una mica al centre de la línia, la línia recorre això. Sí. I entre aquest relleu, els teus companys també, si et perds, pots parlar amb ells i aquestes referències són les que et serveixen per orientar-te cap a l'altre camp i fer el llançament cap a l'altre costat i després estar ben atent en percepció per poder defensar la pilota. Perquè tu, quan has de parar una pilota, com et tires? Aquí mateix? Sí, més o menys és una defensa zonal, o sigui, cada jugador defensa una mica el seu espai i et tires totalment estirat a terra i d'aquesta forma esperes que la pilota impacti amb el teu cos i agafar-la ràpid per poder preparar el llançament cap a l'altre costat. Cap a l'esquerra, no? Et tires, que hem vist que tenies les proteccions en aquest costat? Sí, jo sempre, quan faig la defensa, sempre queda el meu costat esquerre del cos al terra. Per això és indiferent, hi ha jugadors que ho fan al revés, això és mecanitzar una tècnica per fer-ho ràpid. I després, un cop tens la pilota, també cal mantenir aquesta orientació i aquestes referències per tal de saber ubicar una mica el llançament cap a l'altre camp. La veritat és que jo estic molt perduda, valoro moltíssim la feina que feu. És qüestió de pràctica i d'entrenament i anar fent. I a veure, m'ensenyes així a tirar una mica aquests jugadors que tinc davant? Sí, és qüestió de, ja et dic, amb la referència
que sigui, ara tens els peus a la línia del centre, vale? Llavors a partir d'aquí decidint si llançar més cap a l'esquerra o més cap a la dreta o més centrada. Però per teniu tàctiques? Sí, la precisió per això és un aspecte complicat en el golbol, però s'ha d'entrenar per tal de poder apuntar i de poder encertar en el lloc on, en punts febles de l'altre equip o així, no? Llavors, tal com t'he dit, és ajupir-te una mica, flexionar, i intentar que la pilota surti rasa pel terra i llançar-la fort i explosiu cap a l'altre costat. Prova. Ara cap on creus que l'he tirat? Una mica cap a l'esquerra, crec, però bueno. Ho he fet malament? No. No ha sonat gaire, no? S'ha de millorar una mica tècnica, però bueno, pas a pas. Vale. Pas a pas. Ja vindrem a fer uns altres entrenos. I tant. Benvinguts sereu. I si el jugador ens passa la pilota, a veure si la podem agafar, a veure si m'ajudes. Sí. Bueno, quan llança l'altre equip cap a aquest costat, doncs és important sempre escoltar bé els cascavells per saber decidir cap a on llançar-se i cap a on fer la defensa, estar molt tens en la posició final per tal que la pilota no salti i així doncs recuperar el llançament i un cop ja passa a la teva possessió doncs o llançar tu mateix o bé passar-la entre els companys. Però clar, els companys... Per la qual cosa és molt important la comunicació entre l'equip. Quan ve la pilota us llanceu els tres, perquè no sabeu... Sí, passa que ja estan col·locats, els laterals estan una mica més endarrerits i el central més adavantat per tal que no xoquin en la defensa dels llançaments, no? I normalment en defensa no hi ha xocs, no hi ha problema. Més o menys cada jugador defensa la seva zona. Molt bé. Doncs, a veure si algun jugador em pot passar pilota. Cap allà, cap a l'esquerra. Ué! Que jo soc una crac com tu. Bé. Molt bé.